L'any 1995, la ràdio torna a agafar una línia ascendent i a banda d'All Music vindrien novetats destacades com Eclèctics, un magazín musical amb Juanma Punzón i Ramon Sampé, fet amb pocs recursos però amb molta imaginació. Al principi no era de country, era de música, sí. I el feia jo amb companyia de Juanma Punzón. Vam començar amb una horeta, els hi va agradar, ens van donar 2 horetes, llavors vam muntar un bar, perquè clar, què fem 2 hores? Vam muntar 2 bars aquí, un de música celta, l'altre música country, i portàvem els artistes aquí, de la nostra butxaca ens ho pagàvem, i venien els artistes, countries i irlandesos, i ens feien, doncs mira, fèiem una segona hora que ens ho passàvem bé, fèiem festet. I la primera hora, doncs mira, punxàvem allò que ens passava al cap. Ràdio Castellà presentaria, a més, un nou logotip. Com que l'emissora seguia el 87.6 de la FM, l'eslògan de la ràdio era la primera del dial. Ràdio Castellà. Al 87.6, la primera del dial. També el 1995, la ràdio realitza un especial Eleccions Municipals 1995, amb Eduard Garcia, Rosa Maria Gené i Joan Rocabert. Un 1995 en què Ràdio Castellà va retransmetre en directe el primer ple municipal de la nova legislatura. La presa de possessió es va emetre per primera vegada mitjançant l'ús dels primitius telèfons mòbils, amb la intenció d'acostar millor la política municipal a la ciutadania. La ràdio ha jugat un paper cabdal a les primeres retransmissions dels plens, cada vegada que d'alguna manera s'incorporava un nou equip de gent a les ràdios, perquè bé, tots els que heu passat i esteu a Ràdio Castellà sabeu que sempre funciona per tongades, això, no?, d'equips de gent que va complint les graelles i que veus la il·lusió a l'hora de fer els programes. Jo crec que ha jugat un paper molt de fer xarxa també de castellà, una entitat més amb una funció molt concreta i que es diu Ràdio Castellà. Això ha permès, repeteixo, el tema més lligat a l'Ajuntament, que és d'informació municipal, etc., i els informatius sempre han estat molt seguits, ha permès que hagi estat escola de periodistes, també. Després de la dimissió del director Ramon Costa, l'aleshores responsable de premsa de l'Ajuntament, Àlex Portolès, va ser nomenat director de l'emissora. Amb ell es posa en funcionament un nou projecte de ràdio en què es van potenciar els continguts locals i de proximitat. Jo vaig començar a treballar al departament de premsa de l'Ajuntament. La ràdio en aquells moments no estava en un moment, diguéssim, molt brillant de la seva història. Segurament no hi havia un projecte molt clar i aleshores em vaig començar a vincular a l'emissora i l'any 95 em van nomenar director i juntament amb d'altres companys, com per exemple el mateix Eduard Garcia, vam començar a bastir un projecte de ràdio amb cara i ulls que va anar més any a any, fins a arribar a la ràdio que tenim ara. Bàsicament no hi havia hagut una continuïtat en un projecte ben clar i ben orientat de ràdio i vam dir, suposo que el sentit o la raó de ser d'una emissora local és que se centri en fer poble, en fer continguts de proximitat, en donar informació, en estar atent a tot el que pugui fer referència a l'actualitat local i que sigui una miqueta el batec de la vila, no? I això és el que vam intentar començar a fer a partir dels anys 94-95. No? Amb l'estrena de la programació 1995-96 s'inicia un magazín matinal anomenat El Microones. Els serveis informatius amplien la seva oferta a la franja del vespre. També aquell any va tornar en antena a l'espai El Galliner de l'Esbar Teatral després d'un parèntesi. Una altra entitat, el Centre Excursionista, va tornar a la ràdio amb l'espai SEA. També va ser la primera temporada d'espais que es mantindrien diverses temporades, com l'espai d'humor Radioteràpia, Ara va d'història o l'esportiu El Xandall, amb Ramon Mas i Joan Manel Alier. Vam entrar amb el Ramon, vam decidir fer una miqueta d'esports, ell és un fan dels esports, ell és més d'esports físics, jo soc més d'esports de sofà, de diari. Jo de sofà també, però bueno, era una manera de, no diguis professionalitzar la nostra vida a la ràdio, però sí de fer una cosa totalment diferent del que fins en aquell moment es feia a la ràdio, no? I introduir un programa d'esports a Ràdio Castellà era arriscat perquè l'esport local tampoc no és que doni moltes notícies,
però Castellà doncs, era un poble que anava en augment i que tenia doncs, els seus equipets de futbol masculí, femení, tenia el futbol sala, tenia les lligues d'aquí dels clubs del club d'aquí baix, de tennis, en fi que tot plegat era una miqueta hipotecar-te el cap de setmana i ja et dic, gravadora en mà anar a veure els partits. El 1996, l'Ajuntament nomena Dolors Ostrell com a regidora de mitjans de comunicació. Un primer pas perquè l'emissora comencés a rebre un suport pressupostari més clar per part del consistori. Amb Ostrell com a màxima responsable, per primera vegada, l'emissora lloga una unitat mòbil per cobrir la majoria d'actes de festa major. D'aquesta manera es presenta la nova graella de programes 1996-1997. Les principals novetats són l'espai Casa de la Vila, que inclou debats entre els representants de totes les forces polítiques de l'Ajuntament. Després de 3 anys, la franja horària d'emissió es va ampliar als caps de setmana. La ràdio oferia ja 90 hores d'emissió gràcies a una 50ena de col·laboradors.